Et veus avui, bueno, Uri? Pregunta diferent. Com em veus? Què ha passat? Què ha passat? No, ja ho penso. Et pisco, antijoc. Sóc un guarro, sí. Hem entrat fluix, però venia de fer 22 km en bicicleta i 6 caminant a peu a la cinta i em veig bé. La setmana que ve lliga ja? Sí, ja comença a lliga. Hi ha bones sensacions, hi ha bones sensacions. Puto amo. El Domi m'ha fotut un repassillo. En principi no us podeu perdre el club, no? Que és Masia contra el club. De puta mare, Lluís, compta amb mi. Oh.
Diu, para-ho, para-ho. Quantes birres et jugues? Dos birres. Eh? Et jugues dos birres amb mi? Abans és sense cor. No, no, a la colla, eh? Thank you.
mucha roca. ¡No! ¡Eres por ti, You know?